Bona nit, benvinguts. Fa uns quants dies, fa un parell de setmanes, hem tingut un Sant Martirià. I m'atreveixo a dir, i algú ja em corregirà, que ha sigut un dels millors Sant Martirià que recordo, i en recordo com a mínim una setantena, en recordo, sense fardar de vell. I això té diversos motius, no és una casualitat que Sant Martirià hagi funcionat bé. L'Ajuntament s'hi ha posat bé, la comissió de festes ha treballat, ha integrat amb moltíssima gent, etcètera, etcètera, etcètera. Però hi ha un parell de personatges que fa anys van dir: hem de recuperar la faràndula, hem de recuperar els personatges històrics, que hi havia un drac, que hi havia una mula, que hi havia un no sé què, que hi havia un no sé quantos. I no sé si els hi van fer massa cas. D'entrada segur que no, van anar mica en mica en mica, però al final sí els hi van fer cas. I ara, quin és l'èxit? Tot el que ha passat en el carrer, les sardanes tenim les mateixes, barraques tenim les mateixes, teatre tenim la mateixa, la festa de la música de cobla tenim la mateixa, però el carrer ha canviat. I què ha donat vida al carrer? La música i la faràndula, o els comparses que acompanyen a tot plegat. I això, part de l'èxit, és vostre, senyor Guerau Palmada. No, és que no sabies com et dius, eh? Historiador. Historiador de l'art? De l'art, sí. Sí? Sí, sí, correcte. Però tu, jo t'he vist fent història... Bueno, no sé què, historiador de l'art. I l'Àngel Vergés, etnopoeta. No et sap greu que et digui etnopoeta? No, m'agrada perquè sóc del grup d'estudis etnopoètics i els membres d'aquest grup reivindiquem el terme etnopoeta. Etnologia i poesia. No és ben bé etnologia, l'etnopoètica seria un art verbal, és l'estudi d'aquestes manifestacions verbals que tenen un component artístic, que hi pot entrar des d'una llegenda, una rondalla, però també un grafit, un mal nom, una endevinalla, agrupa tots aquests. I és una versió moderna una mica del que era l'antic folclorista, que és una mica quedat el terme, pensem, antiquat, i llavors la manera de reivindicar tot l'estudi d'aquest material verbal, parlem de l'etnopoètica. No sou aquí només pel que jo he dit. Sou aquí perquè teniu una exposició a Can Terrades que estarà fins al 24 de novembre. Per segon any. Per segon any. I a més, aquest any heu fet un pas d'arròs, que heu anat incorporant més coses. Però anem per parts. Part de la festa, de l'èxit de la vostra festa, ve de les vostres propostes, i a més hi ha una cosa a Can Terrades. Esteu contents del que s'ha recuperat? Globalment, sí. Globalment. Què vol dir això? Que parcialment no? No, falten elements. Falten elements perquè històricament amb l'Àngel ho hem estudiat i sabem que a Banyoles també, per exemple, anem escassos de bestiari. Hi havia tres elements del bestiari, que era el drac, que és l'element més antic, que ja apareix a principis del segle XVII, però pel vols de 1600 sabem que a la plaça Major també ballaven un burrico i també ballava un bou. I estem reivindicant de fa temps aquesta figura del bestiari. De fet, som una població que l'altre dia ho comentàvem, amb la colla gegantera, que precisament té molts capgrossos, dels que en tenim, em sembla, gairebé arriba una trentena, no? Van comptar 29, amb els maquinistes, gairebé arribem a 30, 31. Amb la proposta actual? Amb la proposta actual n'hi ha molts, però de figures de bestiari és veritat que anem una mica coixos, només tenim un drac. I estaria bé que d'aquí uns anys els poguéssim tenir, com altres poblacions catalanes, tenir un burrico i un bou, que són els elements tradicionals. I hi ha coneixement de com era o no? Bueno, no, tampoc és tan complicat. A veure, del drac sí que es va poder, quan es va fer que vam intervenir-hi, quan es va fer el disseny del drac per part de l'Escola d'Arts Oficis d'Olot, pels alumnes del curs d'escultura, l'únic que deien les fonts és que era alat, per tant és correcte, és un drac alat, ho deia així, és que tenia ales. Era un drac que era pintat de color verd, era blanc, tenia colors blancs i vermells, i s'ha intentat que aquests fossin els colors que té. Si tenia aquesta forma és molt difícil, perquè l'última notícia que tenim és del segle XVIII, segle XIX ja no hi ha cap notícia del drac, per tant no hi ha ni cap imatge ni cap il·lustració, i no es pot saber com era, o sigui, no hi ha cap
cap disseny, ni cap dibuix, ni cap element que ho indiqui. Però a través dels colors sí que s'ha intentat reflectir el drac que hi havia això entre el segle XVII i segle XVIII. La incorporació del drac va ser l'aconteixement, perquè ara és la nineta dels ulls. Jo diria que és un dels també de responsables, és a dir, jo penso que nosaltres fem un paper de recerca històrica, però el que dona d'èxit a la festa major és l'actitud, el jovent que ha agafat les comparses i com estan vivint una mica doncs, tota això, la planificació des de l'Ajuntament dels diferents tocs, els diferents trucs que es fan, amb aparicions molt freqüents d'aquesta faràndula, que això s'ha fet des dels tècnics de l'Ajuntament, la planificació ha estat amb això molt ben pensada, mirant-se, merillant-se una mica amb altres festes que són exitoses d'arreu dels països catalans. No? Llavors, una mica en Casa de Vall, l'Obert, en l'Adrià Diomé, molts han voltat i han conegut festes i han posat el seu gra de sorra, doncs, la seva planificació, que està, pensem que està molt bé. Però amb l'èxit del drac, aviam, hi ha molts capgrossos, hi ha moltes coses, hi ha molta cosa que corre per allà. Però el drac s'ha convertit en una figura icònica. És que, hem parlat moltes vegades amb l'Àngel, és una figura icònica de Banyoles. O sigui, i tant. Tenim la cançó, Morgat. Topònims, tenim la draga, tenim molts símbols de la ciutat i entitats que apareix el símbol del drac, i no podia ser que una ciutat com Banyoles no tingués el drac. O sigui, si hi ha moltes poblacions de Catalunya que tenen el drac, ja ho vam comentar a l'Ajuntament, ja te'n recordes fa potser ja 10 anys ben bé, que anàvem a insistir de dir, ostres, no pot ser que Banyoles, diguem que tota diguem, la història de Banyoles, la tradició, el folklore, es basa en les llegendes del drac o Sant Mer, etc., no tingui un drac. I altres llocs que tenen menys tradició en tenen. I clar, vam estar reivindicant, va costar molt, i finalment realment va ser fruit de la casualitat que es va recuperar el drac. Va ser, podem explicar, va ser fruit, doncs, perquè ja estàvem en aquell moment, va ser fruit que els alumnes de l'Escola d'Arts i Oficis d'Olot doncs, els havien encarregat un projecte, aquest projecte no el van poder fer, estàvem en aquell moment d'aquell curs, van a justament l'Ajuntament i els va dir Banyoles volen fer un drac, els hi va semblar perfecte, això era a principis a finals d'estiu, i també amb Gàrgoles de Foc també estaven molt interessats a recuperar aquell moment el drac per la cercavila, i es començava a gestar, encara no hi havia la comparsa del drac, vull dir, encara no, i es començava a gestar, i realment els alumnes van fer models en fang, etc., es va triar els que van semblar més adients, i finalment es va poder fer. I realment va sortir diguem, econòmicament va sortir molt bé l'Ajuntament, perquè bàsicament la mà d'obra doncs, la van tenir de manera d'estudiants, i realment el cost va ser bàsicament el material, la fibra de vidre i el polièster i els motlles de fang, o sigui que no, i la pintura, o sigui a nivell de material l'Ajuntament li va sortir molt més bé que encarregar un taller de dracs que van mirar pressupostos i eren molt més elevats. Hi ha alguna figura icònica més representativa i més important a Banyoles que tingui un cert sentit? Perquè esclar, l'arquet és una història, però el drac, aquest drac que s'ha fet amb tota aquesta història que heu explicat, hi ha alguna figura més icònica a Banyoles que no sigui un paisatge? Figura així de bestiari o de... No, jo diria que el drac... Tens tota la raó del món, Jordi. El drac és la figura emblemàtica. És la figura emblemàtica perquè, a part d'això, doncs, tot el llegendari que té al darrere, hi havia el clot del drac, aquest fanent que estava a la draga, que si s'hagués conservat doncs seria ara ben segur un motiu turístic i d'atracció doncs, per a forasters a la nostra ciutat. Com la Nessi del Loch Ness. Seria un lloc visitable i seria, doncs, es va perdre una oportunitat fent malbé doncs, el clot del drac en aquell moment. I el dia que et facin pregoner, un dia o altre te'n faran de pregoner, no? A veure, no et farà jo pregoner. I en Grau farem el pregó de si cas de les barraques, no? Com si tinguéssim una farmàcia ni una cosa. Si tu et fan pregoner, què t'agradaria més que et donguessin de regal quan acabis el pregó? Una reproducció del cartell de la festa
que pots tenir la sort de que hi hagi un gran dissenyador o no tant, o un drap petit amb una plaqueta que et digui que ets el pregoner? Òbviament, ja saps la resposta, tu. Doncs ja fem la proposta des d'aquí, ja que evitin. Però jo penso que hi ha que gent com en Josep Graboleda, per exemple, és un historiador banyolí que està fent molta cosa des de fa anys, que està picant pedra en els arxius, així és per dir que treballa molt i que ajuda a tots els investigadors. Jo penso que és una persona que aquí, abans que a un enopoeta o un historiador de l'art, penso que ens rebre una estatueta, penso que hem de fer un reconeixement a la ciutat i una mica fer justícia. Li faran quan es jubili. Penso que s'ha de fer quan la gent està treballant, perquè aquestes coses, penso que si motiven, doncs han de ser allò. Abans li faran el cap gros. Cap gros? No sí. Ho sé, no ho sé, això ja estàs. Estàs un berruga més, no sé si... En tenim home, molts, de fet, estem reclamant el bou, un bou i un burrico. Aquí volia anar, és a dir, hem parlat de la figura del drac, amb el que s'ha convertit, figura icònica, al marge de la proposta que he deixat anar. Esclar, ara facilita molt que estigui acompanyada de dos bestioles més i, a més, o sigui, a vegades els pobles ens inventem les tradicions. Aquesta no cal que ens la inventem, ja la tenim. No, de fet els elements sabem quins són. El que passa, clar, no tenim les imatges, però sabem que hi ha aquests tres elements. Però si tenim un dissenyador per metro quadrat. Això és veritat. I també sabem que segurament al voltant de plaça feien una... Sabem que tocava un flabiol, un tamborí, i ballaven, segurament fent un cercle al mig de la plaça, quan hi havia la plantada de l'arbre de maig, que s'havia fet al segle XVIII a Banyoles i al segle XVII, fins i tot sembla que més antigament que Cornellà, a la plantada del maig. Ai, ai, ai. Això està per documentar. Ai, ai, ai. O Cornellà també és molt antic, eh? No sabem si té els orígens medievals, també s'ha d'investigar. Ells ens han agafat l'all, nosaltres els hi podem agafar l'arbre. No, l'arbre tampoc. S'ha d'investigar. Banyoles hi ha documents dels segles XVII i XVIII que es feia la plantada de l'arbre de maig i desapareix per motius econòmics. Abans de la Revolució Francesa. Abans de la Revolució Francesa. A finals del segle XVIII diuen que les arques estan sota mínims. I curiosament també, això és curiós, que també se citen dintre la caixa, que lliga bastant en Cornellà, això no està gaire estudiat, se citen que hi havia també dues banyes, daurades o platejades, i que es posaven a l'arbre, dalt l'arbre. Vull dir que a vegades aquesta idea que pot venir d'un origen feudal, aquestes banyes, també crec que també pot venir una mica amb aquella simbologia romana del cor de l'abundància i amb la primavera i amb aquestes festes paganes, no? I també estaria bé un dia esclarir realment l'origen, perquè això es va escriure a l'època d'en Joan Abanes, això ho pot explicar l'Àngel, i s'ha donat sempre com a ferm, no? I llavors també caldria una vegada investigar més. El banyolí és l'ànima de la banya, quina raça més estranya, no? Vull dir, això és la dita que es diu, de fet l'ànima és la part de dins de la banya i, no està, i és el banyolí, que vull dir que tampoc és una cosa inventada, no? Un banyolí és una part interior d'una banya, no? I llavors aquesta dita segurament el va fer córrer algú, aquesta expressió, doncs, algú que els banyoles sempre ens hem vanagloriat de ser la raça banyolina, aixeca el cap alt, que de tot Girona n'ets la principal, i davant d'aquesta vanaglòria i aquesta vanitat banyolina, segurament aquesta altra expressió devia ser molt adient, no? Però el bou té una gran tradició a casa nostra, no només per el que ha apuntat en Grau Palmar, per exemple, els bous de Morgat, i són presents en aquesta llegenda, sí. I els arqueòlegs, si ens parlessin de les restes que han trobat en el paratge de la Draga, segurament, al jaciment de la Draga, el bou és un animal present i important en aquestes troballes. Per tant, no costaria gaire donar-nos compte de que la importància d'aquest animal en el bestiari, en la cultura popular i en l'arqueologia i en la història de les creences banyolines. I abans de la màquina de vapor, diríem, no? I diria que molt sí. Abans. Molt abans. Molt abans. I un burrico. Un burrico, que no és una mula, perquè sempre ho hem debatut això, perquè no hi havia mula com altres poblacions. Sempre la mulassa. I sempre hem deduït que a Banyoles hi havia una tradició, que és l'entrada de l'abat, que es va mantenir fins al segle XVIII, que és que quan entrava l'abat de Banyoles, des de l'època medieval, entrava damunt d'una mula,
com simbolitzant com Jesucrist, no? Quan va entrar a Jerusalem damunt una mula, Diumenge de Rams, i per tant l'abat feia sempre l'entrada triomfal aquí a Banyoles, cada vegada que hi havia un nou abat feia aquesta entrada, a vegades hem trobat que s'acompanyava de cavallets, una de músics... Una mula costejada per la vila. Sí, per la vila, i anaven els jurats a davant, agafant els bordons de la mula, i anava darrere tota una companyia de músics, d'homes armats, tirant escopetades, i per tant era una gran cerimònia. De fet, també vull recordar que l'origen de la tronada, que es comenta que la més antiga és de 1623, ve precisament d'aquí. O sigui, el document que vam trobar documenta doncs, que el 1623, en motiu que entra l'abat de Banyoles, es tiren tres mascles a la plaça Major. I de fet, al final de la tronada, si ho recordes, es tiren sempre aquests tres mascles, sí, en record d'aquesta entrada d'aquest abat. Això a vegades no es diu a nivell quan es fa la promoció de la tronada, però aquests tres mascles recorden justament l'entrada de l'abat. O sigui, la tronada no recorda, diguem, la festa major, perquè de fet no es feia per la festa major, sinó que era l'acte solemne quan entrava l'abat de Banyoles. L'abat de Banyoles. I amb la tronada que fem actual no entra un sol abat, doncs no, entren 7 no. o 8 abats, perquè amb els espatecs que hi ha, sí, doncs pensem que hi ha una colla d'abats que entren. Deixeu-me obrir un parèntesis a tot el tema del bestiari i tot el tema dels caps... Bueno, i que me'n vagi a l'Oge. La Fira Loja. Com ho veieu, això? Perquè és una pregunta interessada, eh? És a dir, una de les coses de recuperar les tradicions és que sonin autèntic. I a l'Oge, per l'aire que té i pels objectius reals, que és fer una fira que doni rentabilitat al qui treballa, hi ha una certa tendència a perdre autenticitat i a convertir-se allò que deia en Quim Monzó, que hi ha més fires medievals ara que el segle que tocava. No s'hauria de controlar una mica més tota la autenticitat del que es fa per a l'Oge? Ui, algú se li escapa el riure. Bé, no, tiro la pregunta. T'ho puc comentar perquè tant l'Àngel com jo treballem a la Fira Loja. De fet, fem una visita guiada cada any o dues. Sí, que anem... Plena de retalls d'autenticitat. Plena de retalls d'autenticitat. També podem dir que s'ha recuperat tradicions dintre la fira, que amb aquest aspecte que dius, que ha estat, per exemple, a l'entrada de l'abat. Sí. Aquest any s'ha fet doncs, l'arqueta, que tradicionalment es treia quan feia falta aigua i plovia. De fet, es va treure, va ploure aquell dia, vull dir que va anar bé. Era es va treure, més maca la que vau treure. Es va treure el dissabte, no? I el dissabte va ploure. Uh-huh. Vull dir que, de moment que no plou, doncs aquell dissabte traiem l'arqueta. Va tenir el seu efecte. I va tenir el seu efecte. Això és i també al final, per exemple, se sap que el monestir es donava orxata, es donaven a vegades ametlles, i per exemple s'ha substituït i es donen brunyols, no?, de fleques de Banyoles. I ratafia. Aquesta no és la pregunta, que he fet jo. Però en certa manera sí que bona part de la programació està basat en aspectes històrics. I està canviant, perquè almenys si compares el programa d'enguany amb el programa de fa 7 o 8 anys, per exemple, en el qual t'hi podies perdre de tantes activitats i tantes detalls que potser no eren necessaris. Aquest any, per exemple, el programa incorporava l'itinerari guiat pel Centre d'Estudis Comarcals per les capelles de la nostra ciutat. Per tant, ja incorpora elements culturals que penso que això és el que fa falta en aquesta fira. No? Heu ressaltat tots els aspectes positius. No en teniu cap de negatiu a destacar? No hi veieu una mica allò que en cine em diuen carta en piedra, amb tot plegat o no? No. Hi ha moltes coses... A veure, amb l'aspecte comercial no podem opinar. Sí. No, o sigui, home, l'aspecte comercial no. Jo no podem pas opinar si la qualitat dels formatges és més bona o no, però sí que, o dels embotits. Que ja saps, clar, que no va per aquí. Però jo no segurament l'any que ve això. Ja avanço que potser veuràs algun canvi a nivell iconogràfic a la plaça Major. Per tant, aquesta mena de recerca, de buscar nous elements identitaris de la fira i que relacionen la fira amb la nostra cultura popular i sobretot el llegendari, jo penso que l'Anna Tarafa des d'aquesta regidoria ho està intentant i penso que és una cosa que demana temps. I llavors també intentar que des de la regidoria de cultura hi pogués també hi col·laborar i que les entitats i la gent de Banyoles també es pogués fer seva la fira.
perquè una fira com aquesta és exitosa quan passa com la Festa Major, la gent se la sent seva i se la fa seva. És a dir, el millor que ha tingut la festa és que ha sigut autèntica, Sant Martirià. Mm-hmm. I el que té a l'oja és que a vegades entre l'estètica i el ridícul hi ha distàncies molt petites. Jordi, jo he venido aquí a hablar de los berrugues, eh? Aquí, hem vingut aquí a parlar dels berrugues. Sempre tens tendència a anar-te per les branques, eh? Sí, no. Intentaré no contestar. I a més hem de parar un moment. Però tu has citat una cosa que em sembla molt important, també, i és a dir, que en les ganes de dotar de personalitat hem parat de dir-ne capgrossos i en podem començar a dir berrugues, que és com en deia la meva generació quan teníem 10 anys. Hem de parar un moment perquè ja ens hem menjat mig programa, però continuarem després i podràs explicar el teu llibre i el d'en Grau. I el d'en Grau. Parem un moment, tornem de seguida. Quin llibre? Seguim amb en Guerau Palmar, historiador, i l'Àngel Vergés, etnopoeta, que hem vingut a parlar de l'exposició que hi ha a Can Terrades, però també de fer un examen, estar contents tot plegat de com ha evolucionat la festa i aquest caràcter poc artificial i autèntic que se li ha donat i la quantitat d'actes que han passat. Hem acabat dient que ja no es diu cap gros, sinó que es diu berruga. Però era la gent de la teva generació, no?, que deia berrugues, que deia... Com... Quan érem petits en dèiem berrugues, sí, perquè sí. El personatge... I més emblemàtic, no? I a més ens feia por. Sí. És a dir, pagaven, anaven amb un bastó. Ara potser estic dient una cosa i algú de la meva generació em corregeix, però jo em sembla que ens feien por, a mi em feien por. I els hi donàvem i els hi posàvem diners per la boca. Per cert, algun dia no s'hauran de posar la mà aquí tots els berrugues aguantant-se el cap perquè els hi caigui. Bueno, i en tenia tres de berrugues, no? En té tres. En té tres de berrugues. Es diu berruga per berruga, no? Sí. A veure, el que amb en Guerau has posat en relleu en aquesta exposició que es pot veure a Can Terrades és una mica els orígens dels primers capgrossos banyolins, concretament els dos que es van comprar, pensem a l'any 1908, perquè hem trobat en un acte de l'Ajuntament que l'Ajuntament de Banyoles va comprar 5 cavallins i un capgross. El que passa que després de veure una fotografia dels cavallins i dels capgrossos que està davant del monestir, veiem que són dos, per tant pensem que en van comprar a dos a l'any 1908. I per un article publicat a la revista Horizonte dels anys 40-49, posa noms als dos primers, aquests dos primers capgrossos, que seria el Berruga, que li deien seria el primer Berruga, sí. I la Cascària. La Cascària seria doncs, el que es pot veure i descobrir en aquesta exposició, que seria doncs, un capgross que representa una figura femenina, que apareix en aquesta fotografia doncs, amb una canya de pescar, o amb una mena de canya de pescar, i és l'acompanyant d'aquest berruga. Que no hem trobat cap document que faci referència a aquests dos capgrossos, i que en Guerau Palmada doncs, va descobrir que tenien una semblança, que eren clavats a uns que es troben a Capellades. De fet, aquests capgrossos de Capellades avui encara hi són. I sembla que van sortir d'un taller de Barcelona, de l'Eusebi Vidal, i aquest taller, doncs, si alguna vegada es volgués doncs, reproduir aquests capgrossos, tenim la foto, que bueno, només en tenim una, que és davant del monestir, però conservem uns capgrossos que van sortir d'allà mateix. Per tant, si es volguessin reproduir,
Són idèntics, vull dir, quan els van veure van dir, hosti, som els de Banyoles aquests, sí, no? Sí, fins i tot van dir, han vingut els de Capellades o els de Banyoles han anat allà? I són clavats i estan restaurats i creiem això, són un tipus de cap gros que sembla que no és un tipus olotí, per tant no sembla que va sortir dos tallers de l'Arte Cristiano, i pensem això que és un taller de barceloní, i també l'Àngel es va posar en contacte amb l'en Jean Grau, que també ho va confirmar, que és un especialista en cultura popular i en capgrossos i faràndula, i també vam coincidir, i per tant només són els primers capgrossos i estaria bé alguna vegada doncs, poder-los recuperar. Això en 1908, en deduïm, segons en Jean Grau, de seguida ens va dir que aquests de Capellades van sortir del taller L'Arte de l'Eusebi Vidal, tot i que no n'hem trobat cap rastre documental. Llavors, què passava? Que aquí a Banyoles necessitàvem un cap gros esquiva mosques, aquest que tingués un pal i que fes una mica, posés ordre als balls de passada, que eren, doncs, hi havia molt de batibull, hi havien de passar, doncs, els cavallins, hi havien de venir els gegants, i per això havia de ser un berruga, un cap gros esquiva mosques, que van comprar aquests dos cap grossos i tenia poc aspecte de berruga, almenys de berruga no en tenia cap, però li van posar un nom i exercia de berruga o de cap gros esquiva mosques. I és curiós ara també que m'ha vingut el cap que explica l'Àngel, que Figueres també, el cap gros que fa la mateixa funció, també se'l coneix com en berruga, no? Perquè segurament va venir per influència de Figueres. A Girona també una altra berruga, és a dir, aquest que tenen noms com el cap de llúpia de Vic, l'esquiva mosques d'Olot, doncs el berruga de Figueres, són un tipus de cap grossos que tenen aquesta funció, amb unes batolles, amb unes xurriaques, amb un bastó, doncs fer pas a tota la cerimònia festiva, tota la faràndula festiva. O no haver-hi un cap gros amable, un berruga amable, Banyoles necessitava un cap gros que fos ben bé berruga. I pensem, per la documentació que hem anat trobant, que en els anys 20 del segle XX, l'any que va del 1919 al 1924, pensem del 20 al 24, sí, es van l'Ajuntament o d'alguna manera algun particular, no sabem de quina manera va ser, van entrar en escena el segon berruga, un berruga que no tenia una berruga ni dues, sinó que en tenia tres, i el guenyo. El guenyo. Per tant, van aparèixer dos berrugues, els quatre capgrossos que hi havia als anys 20, dos eren els berrugues, eren anomenats els berrugues, i l'altre la parella, la cascària i el guenyo. Si tenien en compte que la cascària fa referència als excrements que s'agafa a la llana del bestiar o la brutícia de la roba, i la foto que tenim, pensem que això amb una canya de pescar li feien fer doncs, un paper de pallussa, només li calia un cap gros acompanyant que fos una mica que ho veiés amb uns altres ulls, amb uns ulls diferents. Per tant, la figura del guenyo podria ser, és una hipòtesi, òbviament, podria ser origen perquè fos acompanyant d'aquesta la cascària que en tenim notícia i que van estar uns anys compartint les passades. L'etnopoètica i la història a vegades es deuen fotre de bufetades, no? Perquè aquest ha de fer una mica d'antropòleg, que ha de fer d'improvisador. Bé, no he dit res. Seguim ara amb els... Ara ens ha mort. Seguim amb els barrugues. No, home, perquè és clar, si tot és història i racionalitat, no, però, a veure, la gran cosa dels capgrossos, que estaria bé que tothom ho escoltés així, és que tots dos hem establert unes hipòtesis de treball i les històries una mica les deduïm a partir de l'estudi de les dades. És a dir, si l'any 1919, per exemple, veiem 7 balladors de cavallins i capgrossos amb les factures i sabem que hi ha 5 cavallins i 2 capgrossos, i l'any 24 ja no són 7 sinó són 9, pensem que va passar alguna cosa, per tant deduïm això. De fet, això que comentes, no, jo crec que es complementa, no, o sigui, és totalment el contrari. O sigui, la part que jo puc aportar, que és documental, de buscar documents, jo puc trobar, això que ha comentat abans l'Àngel, aquest document que vam trobar a l'arxiu, que el 1908 es compren 5 cavallins a Olot i es compren
i es compren doncs, un cap gros, que al final hem deduït que són dos. Gratant amb els cavallins vam descobrir que són idèntics als d'Olot, per tant, a gairebé tota probabilitat vam anar a Olot a buscar les factures, no van sortir a l'arxiu d'Olot, però vam estar gratant, perquè vam anar dues o tres vegades, fins i tot la pròpia gent de l'arxiu ens va ajudar i també ho va estar buscant, no va sortir. Mirant un llibre de factures enorme de l'Arte Cristiano de centenars de pàgines, dedicant allà tot un matí, però no va sortir. Però els cavallets de mides són iguals. Clar, l'hipòtesi també, que entra una mica l'hipòtesi, no? Que és a dir, segurament hi havia peces, per exemple, vaig veure en aquella taula que hi havia doncs, molts recomptes que venien una imatge, les Carmelites de Banyoles, tal, etc. Hi havia comptabilitat d'aquest tipus i en aquell moment es valorava les imatges. Els cavallets potser era una figura que no es valorava tant per l'Arte Cristiano. I potser n'hi van sobrar, van tres o quatre, i van dir, mira, que se'ls queden els de Banyoles. I sempre devien fer un tracte així. És que, de fet, les actes de l'Ajuntament no fa cap descripció. Senzillament hi ha una frase veu que diu, per la festa major hem comprat 5 cavallinos i un cabezudo. I diu això. Mm. O sigui, no hi ha cap, no hi ha res més. No. És una frase només. Clar. I totes feien factura? I a més no diu ni la quantitat. No vam sempre, estar mirant no. I no sempre no hi havia la factura. No sempre hi ha factura. Per tant, és una feina d'anar espigolant aquí i allà. A vegades, clar, ens pensem que trobarem allà un munt d'informació i també pel que hem anat veient en altres llocs, la Patum de Berga o altres llocs que han fet història, tampoc troben gaire descripcions. Troben frases puntuals de dir que en aquella època sortia doncs, l'àguila. Però no troben tampoc una descripció com era l'àguila al segle XVII. Segurament la importància que es donava en aquell moment al fet no té res a veure. Exacte, és que no es donava la importància històrica que avui pot tenir. Es donava, per exemple, més importància a una batalla que hi havia hagut, a un incendi que hi havia hagut aquell moment a la població, que la figura del bestiari. I quan desapareixen, tampoc hi ha documents que parlen per què desapareixen. Llavors tampoc sabem per què desapareixen aquests que parlàvem abans, el drac, el bou, el borrí, no se sap, deduint que podria ser la guerra del francès, però clar, estem entrant al terreny de les hipòtesis. Però clar, mentre no hi hagi un document que ho avali, doncs sempre has de fer aquesta part més interpretativa. Construir. I per això és el que deia, que també es pot combinar molt bé la part històrica de documents amb la part interpretativa. De fet, també és la feina que fan els arqueòlegs. Els arqueòlegs tampoc troben documentació, troben restes materials, que i a partir d'allò s'interpreten. Quants llibres d'història hem vist que ens han fet passar l'estona. I a part, això que t'hem explicat, que ara pots entendre per què anomenaves berrugues els capgrossos, perquè hi va haver una època dels quatre, n'hi havia la meitat que eren berrugues, ho hem fet a partir d'això, d'hipòtesis, i ho diem clarament, és a dir, nosaltres no pontifiquem ni anem allò de dir això va anar així, és això, no? Sinó diem molt probablement, pensem, és a dir, ho deixem molt clar que són hipòtesis de treball, que llavors pensem que poden encaixar perquè pensem que estan ben trobades, doncs és el que... I de fet no és per dir, però per exemple hem esmenat bastants errors, hi havia bastants errors històrics amb dates, encara n'hi ha alguns, però hi ha bastants errors històrics amb dates i hem esmenat bastant aquests errors, vull dir, d'intentar precisar exactament l'època i de saber com va anar doncs, la creació de tots aquests capgrossos. Com més aproximació hi hagi a la realitat, més confortable és la llegenda. I de fet la història jo crec que no és una història tancada, vull dir, jo sempre ho he pensat, mai acabes de saber-ne prou. I sempre que vas gratant trobes coses noves. I sempre hi ha coses que complementen. I aquesta és la gràcia també de la història. O sigui, sempre pots trobar un document que et revela una cosa nova i llavors dius, mira, allò que em pensava que era així, doncs no és ben bé així. A vegades ho encertes força, però vull dir, a vegades hi ha petits matisos que fan que avancis una mica més. Ara tenim, des d'un punt de vista de capgrossos, tenim generacions que històricament s'expliquen, i coses recents, no? Tenim tot una faràndula recent. I últimament heu fet aquest invent de convertir per el Banyolí de l'any en un capgross, no? No és així. Bueno, primer de tot no ha estat idea nostra. Això ve de la comissió de festes, els maquinistes. Els maquinistes. I és una no és el Banyolí de l'any, és a dir, és una la gent pot votar, votació popular, hi ha un es poden fer votacions i es pot demanar doncs i l'idea, penso que és interessant d'agafar un personatge viu, és allò que dèiem, no? Vull dir que potser no tanta història, no sé què, sinó reconèixer un personatge de la societat banyolina que tingui una certa rellevància i que se li fa doncs aquest però també perdem
quedem en Cervera, en Sant Quic, en Pere de les Armenites... Jo estic amb tu. Perdem tota una història que si no ho fem així no la perdem i s'ha acabat. En Narcís de la Flauta en trobaríem molts d'aquests personatges que és bo reivindicar-los. Sí, sí, amb això, però estic amb tu. Però com que l'iniciativa ha sortit de comissió de festa... Està bé, només faltaria criticar-ho, sí. Està bé. L'única cosa que demanaria és que la similitud entre el Capgròs i el personatge es busqui una mica més realista, perquè, esclar, vull dir, quan ensenyes, quan passa la Brugui i passa el Capgròs, li has d'explicar al nen que són... De fet, amb l'Àngel a mi em fa gràcia, perquè l'altre dia parlàvem que de Capgròs és una mica com un origen de la seva època, no? Perquè, per exemple, els punquis, no? que hi ha els que neixen als anys 80, quan tocava, van ser trencadors. Sí. I, de fet, els van carregar a Lluís Vilà, que aquell moment formava part l'artista de la comissió de festes. Em sembla que en Joan Solan estava dintre, era regidor de Cultura, i va haver molta polèmica. Es van estrenar les festes del 84 i recordo alguns articles d'aquests incendiaris a la revista de Banyoles dient, però com pot ser aquests capgrossos tan lletjos que fan al mig dels capgrossos nostres tradicionals? I en canvi avui, per exemple, fa gràcia, perquè la samarreta, una de les que ha tingut més èxit, doncs hi ha la figura de la Punky, no? I a tothom li fa molta gràcia, però aquell moment va haver molta polèmica amb aquest capgross que ara tothom el reconeix i té una gràcia, no? La polèmica denota vida, també. Sí, o també podem entrar en el tema del Buximà, no? Que va tenir també una polèmica també curiosa. Sí, sí. Una cosa pot ser que una característica amb tots aquests elements del bestiari i també de la faràndula, jo estava pensant, és que molts són fruits de, per exemple, la subscripció popular que hi va haver-hi l'any 49, amb el Lluís Fraguell i s'hi va ficar gent de l'Horizontes, Joan Puig i Dalmau, molts van remar perquè es fes aquesta subscripció popular i van venir a martiriar els gegants, a martiriar la Maria i set capgrossos. Per tant, set capgrossos són fruits de... Jo penso personalment que, per exemple, el Guenyo i en Berruga, que no hagin trobat cap rastre, no m'estranyaria que alguna implicació, qui va ser el cau de Dolot i la gent de la Garrotxa fes un regal a la ciutat de Banyoles d'aquests dos capgrossos. Hi ha hagut alguns capgrossos que els han donat algun banc, i el Buximà també ho van... De fet, és fruit d'una donació. Per tant, sí. Anem sortint una mica, el drac s'ha fet gràcies també a que sortia econòmic, que l'Escola d'Arts i Oficis doncs, hi fiqués mà i que no... Per tant, tots aquests elements de la faràndula té aquesta implicació de que si a la casa de la vila li pot sortir barat i que d'això, doncs, endavant, creixem la faràndula. El Buximà té una història curiosa que també val la pena explicar-ho. El grup Teatre Babaus el va encarregar a Lluís Traveria, que era l'escultor dels grups Els Comedians, i els hi va fer aquest capgròs amb fibra de vidre, que de fet era per espectacles al carrer. En recordo el famós negre que teníem al Museu d'Arder, no? Quan els Babaus, després d'utilitzar-lo, van cedir-lo a l'Ajuntament, no? Van dir, és un emblema de la ciutat, el negre que tenim al museu aquell moment, i per tant Banyoles ha de treure dintre la faràndula un Buximà, ha de treure doncs, el negre de Banyoles o cap gros. I al mig esclata la polèmica a principis de segle, el 2000, no? Aquest cap gros va quedar amagat al magatzem, no sortia, va quedar reclòs allà al magatzem, per no... Obvi. Perquè no hi hagués més polèmica i va quedar allà. Clar, llavors els Babaus també es van queixar, van dir, home, si l'hem donat que ens el tornin, no? Finalment sembla que la polèmica va acabar i avui surt, no? Però vull dir que surt amb tota normalitat, però darrere també que Gros ha tingut la seva part de polèmica i forma part de la història de Banyoles. Clar, i com més història tingui cada un, més importància tindrà. Per tant, és el que diu l'Àngel, que cada Gros forma part d'una part de la història de Banyoles i la seva època. Els punquis són uns.
el Buiximà és un altre. Els últims capgrossos, per exemple, la Balca, el Barb, en Blauet, estan molt vinculats amb l'estany, amb aquesta idea de recuperar l'estany. I per tant, els últims han mirat més aquesta visió que tenim ara de l'estany, de recuperar com a paratge natural. Ai, Darder i Perucho també són els que donen pista que avui hi hagi la Brugada i l'altra. I les dues Berrugues, la Cascària i el Guenyo, doncs també s'entén aquestes figures amb aquella tropa estrafolària dels capgrossos que jugaven els capgrossos a començaments del segle XX. És a dir, no tenien aquests personatges, aquestes figures amables, com aquestes que ha dit en Guerau, de personatges relacionats amb l'estany, sinó havien de fer la funció d'això, d'esquivar mosques i de fer pas a la resta de faràndula. Hem de dir alguna cosa dels cavallets, perquè d'un moment a l'altre se'ns acabarà el temps, que n'hi havia tant. Els cavallets han donat molt joc, també. Sí, han donat joc perquè s'ha reinventat un ball, que de fet vam estar en contacte jo i l'Àngel amb la comissió de festes, i al seu moment vam tenir l'idea, home, hi havia una rivalitat històrica a Banyoles, que eren els Colluts dels Rodons, els representants del monestir i els representants de l'Ajuntament. I clar, aquest nom anava perfecte, rodó pel ball, i realment ha tingut un èxit molt gran, i realment crec que ha estat un encert posar-hi aquest nom. Per què heu trobat una justificació? Perquè darrere hi ha una justificació històrica. La improvisació és... tothom fa el mateix. Quan hi ha una justificació que t'ho fa propi, home, vull dir... Clar, és un nom típicament banyolí, o sigui, Cairuts i Rodons, o com Esparxar, no? Hi ha paraules d'aquelles típiques banyolines, o Galiàs, que també en diem, o la Galiàs que en diem els gegants, també, que n'han rebut algun any algun nom d'aquests, no? I llavors, doncs, són noms que o Berrugues, no?, que hem parlat abans, són noms que són típics de Banyoles, i per tant s'han de reivindicar. Un altre element important, molt important, ha sigut, a part del tabal i totes aquestes coses que també s'han reivindicat, és la música. És a dir, aquesta festa sense la música seria una altra festa. I la música tradicionalment eren les sardanes, el concert, el ball, i en aquest moment hi ha un canvi. És a dir, una escola de música que fa molts anys que treballa a Banyoles forma gent que la que es vol muntar una comparsa té gent per fer de tot. I si la comparsa sona més o menys bé, no és tan important com que soni. I crec que això ja ha arrodonit molt tota l'activitat per fer-ho tot un èxit. I també aquí podem afegir que també hi ha el ball de passada. Clar, i tant. El ball de passada. I recordem també les dianes, també, que s'han recuperat les dianes. Que és allò que t'evita dormir durant la festa, que així tradicionalment es va dormir tard. Tradicionalment s'acabaven a casa de l'alcalde, és a dir, les dianes antigament s'acabaven... Eren a les 6 antigament, no? Sí, ben d'hora. Ara és una mica unes hores més tard. Sí, ara ho feu més civilitzadament. No, tots aquests elements penso que són, creiem que han ajudat això a fer molt viva, rodona, viva, i que la gent se l'ha fet a seva i participa, i l'èxit és col·lectiu. L'èxit és la gran concentració d'esforços, de gent, d'idees i d'activitats. Jo crec que la sort és que s'ha sabut sumar quantitat de coses que una comissió de cultura no soluciona. No, i aquí també voldria afegir que hi ha hagut molta gent jove, a part de nosaltres, la comparsa del Drac, la comissió de festes, Gàrgoles de Foc, gent Esparxats, gent, com has comentat, també de l'Ateneu, de música, per tant, que han fet possible que això sigui una... Quin era l'efecte de les festes? Que cada vegada els promitjos d'edat, fins i tot a barraques, els promitjos d'edat anaven canviant, les sardanes eren una cosa, i en canvi ara, vull dir, s'ha creat ambient de criatura. Ara fa goig veure a plaça que veus l'àvia, el pare i el nen, o sigui, veus tota la família, les tres generacions, i realment fa goig, perquè jo també crec que hem entrat a la normalitat de moltes poblacions a Catalunya que es fan aquestes festes, i per tant potser el que calia aquí a Banyoles és el que també passa a moltes ciutats de Catalunya. Sí, i evitem que el turisme no ens mati a la festa, com ha passat gairebé per tot, que hi ha una festa massa important, per això és inevitable.
morir d'èxit és... L'èxit és molt buscat a vegades, aquest tipus d'èxit, si és la multitud i la gent, a vegades la gent valora l'èxit per la quantitat de gent. Dic, és una visió, no sempre. Familiarment, però... aquella família té molts diners. Això sí, és sí, no, no, la... no, fem no vull entrar en filosofia. Teniu l'exposició fins al 24 de novembre. Sí, diria que és fins a aquesta data. Sí, 24 de novembre, ho tinc apuntat. I l'any que ve, què? Bueno, està pendent. Perquè quan s'acaba Sant Fermín s'ha de començar a pensar en el que ve. Bueno, de moment hem fet els cavallets, vam parlar una mica del drac, una mica del tabal, vam fer una mica les tradicions antigues de Banyoles, l'entrada de l'abat, etc. Aquest any ens hem centrat en capgrossos, també hi han participat també les escoles amb la creació dels vestuaris i de cara a l'any vinent, a veure, ja es veurà. Vindreu a explicar-ho. Vindrem a explicar-ho. Si es fa, vindrem a explicar-ho. Jo no sóc ningú, però us dono l'enhorabona. Perquè l'èxit té molts pares, el fracàs de vegades no en té cap. L'èxit té molts pares, però una part important és els que van tenir idees, que van afegir ideologia, i aquí hi sou vosaltres, que costava, perquè jo recordo haver fet programes picant pedra, i ara arriba l'èxit. Gràcies per venir i enhorabona. Gràcies. Gràcies per convidar-nos. I a vostès per aguantar-nos una setmana més. Hem volgut fer aquest programa una mica després de festes per recordar-nos i celebrar tots plegats que hem tingut un èxit. I quan hem de parlar dels fracassos, també ens hem de recordar dels èxits. Que tinguin un bon cap de setmana.